Comencen els treballs de restauració de la murada del port de Ciutadella. Les feines costen 47.000 euros que han pagat ports i el Consell Insular i està previst que finalitzin abans de Sant Joan. Paral·lelament, els restauradors del port de Ciutadella s'han tornat a reunir amb la Batlessa, aquesta vegada per aclarir els metres de terrassa i el nou horari d'obertura per muntar les taules exteriors. Lamenten el que consideren deixadesa per part de l'Ajuntament envers les seves demandes i recorden que encara no saben quan podran obrir els seus establiments, dels quals depenen més de 200 famílies.